La Comissió d'Urbanisme de les Terres de l'Ebre ha informat de l'inici de la redacció dels plans directors urbanístics de les àrees residencials estratègiques previstes a les Terres de l'Ebre, concretament a Amposta, Móra d'Ebre i Tortosa. La creació d'aquestes àrees estratègiques permetrà la construcció de prop de 2.400 habitatges, la meitat dels quals seran de protecció pública. El director general d'Urbanisme, Pere Solà, va explicar que els equips redactors d'aquests plans directors urbanístics tenen un termini de 4 mesos per enllestir aquests projectes, que suposarà la creació de nous barris compactes al continu de la ciutat. En el cas de Tortosa, aquesta àrea estratègica se situarà al barranc de la Llet i abarcarà 13,7 hectàrees, on està previst que es construeixin 684 habitatges. A Móra d'Ebre, la futura urbanització s'ubicarà a la zona de la Bòbila i Camí de les Sènies, ocuparà 11 hectàrees i es crearan 551 habitatges. I en el cas d'Amposta, aquesta àrea estratègica s'ubicarà entre el cementeri, la C12 i l'avinguda de Santa Bàrbara, en un espai de 21 hectàrees, crearà 1.260 habitatges. A més, Solà va detallar que a cadascun d'aquests sectors s'ubicaran equipaments. Aquestes àrees residencials estratègiques són la creació de nous barris, on tenen dos trets diferencials. Una és que són barris compactes, afegits en el continu urbà de la ciutat, on prioritzarà la creació d'habitatge de protecció pública. Bé, això suposa que per Amposta això és la creació de 1.260 habitatges, a Móra d'Ebre de 551 i a Tortosa 684 habitatges. D'aquests, com us he dit, el 50% seran de protecció pública. Una de les especificitats d'aquestes àrees residencials estratègiques és que el 15% de l'aprofitament mitjà del sector, que en els altres llocs és un 10% i que es destina a política de sòl i habitatge, en el cas de les àrees residencials estratègiques, aquest 15% es dedica a obres d'equipament del barri, a fi i efecte que un cop aquests barris s'urbanitzin, al mateix temps s'equipin. D'altra banda, la Comissió d'Urbanisme de les Terres de l'Ebre no va aprovar el pla parcial urbanístic del sector Camí de Roquetes en considerar que calia una reflexió més important respecte a l'entorn. Així, Urbanisme farà arribar una proposta d'ordenació a l'Ajuntament de Tortosa i al de Roquetes per tal que tinguin més en compte la realitat dels dos municipis i la relació de veïnatge. És proposant-se una ordenació sense tenir massa en compte el veïnat del costat. Llavors, la comissió ha demanat a l'Ajuntament i així l'Ajuntament ha acceptat que sigui la pròpia Direcció General d'Urbanisme la que faci una proposta als dos ajuntaments d'ordenació d'aquests límits del sòl urbanitzable de Roquetes respecte de Tortosa respecte al de Roquetes. Per tant, nosaltres facilitarem, diguem-ne, uns criteris d'ordenació perquè aquest pla parcial tingui en compte la realitat del voltant. Així mateix, la Comissió d'Urbanisme de les Terres de l'Ebre va aprovar la modificació del Pla Especial Urbanístic del Port de Sant Carles de la Ràpita per tal d'ampliar l'espai públic i reduir els usos comercials. Així mateix, s'ha optat per ampliar la separació entre el port i la planta deltaica.